el 2, el 1 se queda con el 0. Vuelvo otra vez. Quants cèntims li dona el senyor a l'Helena? Llavors, jo faré el doble de 10 centímetres i ja el podré ficar a la sobre. Si tenim un sobre de 24 per 10 centímetres i una carta de 21 per 28 centímetres,